una nova iniciativa social vol donar suport a adults amb TEA al trastorn de l'espectre autista. Es tracta de la creació d'un grup de suport mutu impulsat per dues dones del territori que també conviuen amb l'autisme. El projecte neix de la seva experiència personal i de la necessitat de crear un espai on les persones puguin parlar amb llibertat, compartir vivències i sentir-se compreses. L'objectiu és senzill: crear comunitat entre adults amb TEA en un ambient informal i sense judicis. La primera trobada està prevista per al 18 d'abril al Bar Condal de Moià en forma d'un cafè informal per conèixer-se i iniciar la conversa de manera natural. Els promotors expliquen que no es tracta d'una associació formal, sinó d'un espai de suport mutu que podria incloure en el futur trobades socials, tallers o activitats de grup. La iniciativa s'està donant a conèixer entre professionals i institucions del territori, amb l'objectiu d'arribar a més persones del Moianès i comarques properes. Una proposta que recorda que la comunitat també es construeix amb espais d'escolta, suport i convivència.